El consum d'informació és molt diferent i també el consum d'informació nostra. Els que tingueu iPhone, ara vull demanar en Pau si em deixava l'iPhone, ja t'ho demanaré. Aneu amb el Siri i dieu hotels i et diuen els hotels que estan al voltant d'aquí. Tinc gana i et diu això es passa menjant. Si us ho proveu, o sigui, el consum d'informació que estem rebent està canviant constantment. Així ens hem de veure quina és la marca que realment nosaltres ens sentim còmodes i sobretot que ens ajudi a vendre més. El José Antonio abans deia, diu, és que vam mirar tota una sèrie d'una ruta del vi i de 17 només n'hi havia 2. Bueno, perquè allò no ajuda a vendre de moment. Si s'ajudés a vendre no et preocupis que estaria davant de tot. Per tant hem de veure quina és la marca que ens ajuda a vendre, no? I sobretot, abans de dir la marca és quin és el nostre públic objectiu, perquè a qui anem adreçats? A vegades és un mercat, a vegades és un segment de mercat, a vegades es pot segmentar per durada de l'estada, puc segmentar per cap de setmana, puc segmentar per moltes coses. No vol dir tothom. És que jo tinc un producte que està bé per tothom. Això no val. Això no val. Hem de saber a qui anem adreçats. Perquè no té els mateixos gustos jo que una persona que té 60 anys, que una persona que té 6 fills, una persona que una parella homosexual tenen diferents gustos, tenen diferents coses. Per tant, hem de saber a qui anem adreçats. Amb això sabíem que atacant els 4 crítics, atacant les 4 guies i atacant els 4 prescriptors i el que feien els cellers ja en teníem prou. Però clar, això canvia. Això canvia, perquè aquí passen a ser que els principals nostres, el nou model és una esfera que hi ha sobretot els consumidors, que passen a ser de clients, passen a ser els nostres prescriptors i els nostres comercials. O sigui, mai havíem tingut tan de prop la gent que després ens pot prescriure i ens pot recomanar, però va haver-hi tant els cellers, bloggers, prescriptors, el sector turístic que hem anat parlant, el sector gastronòmic, aquí n'hi falten mitjans, guies, denominació d'origen, tot. Per tant, aquí hi ha un conjunt de combinacions que a partir d'ara això es comença a reflectir d'una altra manera. I sobretot, els consumidors, els que eren abans els nostres clients, els hem de mirar amb uns altres ulls. I això ens canvia la perspectiva com a destí i ens canvia la perspectiva també com a cellers, com a empreses o com a hotel. L'economia d'atenció. Segon, si la història és bona, què té? Que te'n recordes. Si jo t'explico una història bona, vosaltres us en recordareu. Si us expliques això de l'hotel, que és una història molt bona, que se li crema, que ve de Hong Kong i tot, d'això us en recordeu. D'això us en recordeu. I si la història és superbona, què feu? Ho expliqueu als vostres amics. Sabeu què m'han explicat? M'han explicat que, hòstia, hi ha un hotel allà a Priorat, que no sé què, que fan no sé quan. Si la història és molt bona, la recordeu i ho expliqueu. I això què passa? Que l'amplificació amb les xarxes socials és brutal. Abans us podia explicar una història i érem nosaltres 4 i us explicava. Ara no, ara és diferent. Per tant, a vegades ho dius, ostres, quan deies, ostres, què on has estat aquest cap de setmana o així, ara això es simplifica. I a més, fixeu-se en la pressió social. La pressió social, abans, quan arribava al cap de setmana, què es preguntava abans? Abans vol dir fa 4 anys, no fa 50 anys. Deies, on has anat aquest cap de setmana? Ara, la pregunta és molt diferent. La pregunta d'ara és, què has fet aquest cap de setmana? Hem canviat el lloc i l'ubicació per l'activitat. Feu-ho fàcil. Per exemple, poseu hashtags, les etiquetes al Twitter. Aquí ho he dit en Pau, quina etiqueta tenim avui? Doncs feu un hashtag, els comptes de Twitter, de Facebook, d'Instagram, poseu-ho en els vostres llocs amb links directes. No tingueu por de dir-ho, però poseu un link directe. I sobretot, a quines xarxes socials, que sí que em preguntareu, he d'estar, no? Primer de tot, tots els consumidors, abans de prendre una decisió, necessiten una recomanació. I com més car és el producte, més recomanació necessiten, no? Però jo crec que si em demaneu quines xarxes o quant de temps, jo dedicaré mitja hora al dia per començar. No més. En mitja hora en teniu suficient per començar. Després ja veureu què feu. Però en mitja hora en teniu suficient. No feu això. I quin necessito? A veure, al Facebook és el que hi ha més gent. Al Twitter potser és més professional, però també us interessa potser una narració. I a Instagram és molt més gràfic. Com que vosaltres teniu, o Instagram o Pinterest, el que preferiu, si aneu adreçats a clients americans, potser Pinterest, i europeus potser Instagram. Però són xarxes que us poden ajudar. Jo dic, a mi em pregunten, tu què fas a Facebook o Twitter? I dic, mira, el Facebook és amb la gent que ha anat a l'escola i el Twitter és la gent que m'agradaria haver anat a l'escola. Per tant és diferent, perquè el Twitter ho selecciono i els altres no, els altres venen allà com a família. Per tant, he de veure com ho faig, no? I l'Instagram és molt gràfic, una imatge val més que 1000 paraules, deien, no? Doncs aprofiteu, si teniu imatges superguapes. Ara, que siguin xules,